Hola, em dic Emma Feliu i estic cursant el segon de batxillerat científic. El vaig triar perquè al quart ja em vaig començar a interessar per els temes més de biologia, física, matemàtiques, era el que m'agradava més. Em tirava més aquesta part que no la part de lletres, diguéssim. Estudio a l'Institut de Castelló d'Empúries, que és un centre que fan ESO i ja havia fet ESO, fan ESO i batxillerats, i em sembla que algun cicle formatiu. Bàsicament, jo faig català, castellà, anglès, història i mates, i després de, diguéssim, les que pots triar, jo tinc biologia, física i química. La dificultat del batxillerat, sé que tothom diu ui, batxillerat és molt difícil, però en realitat és acostumar-s'hi. Igual que el canvi que vau fer de sisè de primària a primer de batxillerat, a primer d'ESO va ser un canvi i us vau haver d'acostumar, doncs és el mateix. Si agafes un bon ritme d'estudi i d'estar atent a les classes, ja és fàcil, es pot treure molt fàcilment. Després, jo tinc nistagmus i albinisme ocular i a part, tampoc veig bé de prop i lluny, les dues coses. I, al centre, a la classe, tinc un faristol, tinc una llum i tinc una pantalla que connecta amb la pissarra digital en la que ells escriuen. Sempre que m'han de fer els exàmens o així, o em fan en fotocòpia amb DIN-A3, que és una mica més molest, o si no em fan amb el full normal, el DIN-A4, la lletra és Arial 16. Després els exàmens els faig com tothom, així que després, com sabeu, tenim 15 minuts més o així, o 20, i amb els professors tot bé, sí, sempre que tinc algun problema relacionat amb la meva discapacitat o amb altres coses, sempre m'ajuden per preguntar, no passa res, tot bé. I amb els companys també molt bé, sempre és bo fer-te amb tothom. I ara que acabo batxillerat, ara hauré de fer la selectivitat i després la universitat. De moment, el que crec que vull fer és un grau en enginyeria de dades, que el fan a la Universitat Politècnica de Catalunya, a Barcelona, i no sé, a veure què em porta. Sé que té sortides laborals, en té bastantes, en tots els àmbits, es poden fer moltes coses després d'haver cursat això, i més endavant sí que m'agradaria viatjar a l'estranger, a treballar o a estudiar, estaria molt bé. D'altra banda, sí que us recomanaria, jo d'altres estudis que he fet ha sigut el del FIRST, el grau de B2 en anglès. Llavors, em sembla que la majoria de carreres, quan les acabes, perquè et puguin donar el títol, tu has de certificar que tens un nivell B2 d'anglès. Llavors, jo us recomanaria que féssiu ja aquest examen abans d'entrar a la universitat. Jo ja el vaig fer l'any passat, a primer, i vaig passar i ja està, i ara ja el tinc i això sí que és de per vida, ja no et poden treure aquest nivell. Després jo també faig natació, que a nivell de competicions entreno bastant, unes 3 hores al dia, i m'ho compagino una mica amb l'estudi, sí que tinc poc temps, però al tenir poc temps això m'ajuda a gestionar-me'l millor. És a dir, si sé que només tinc una hora per estudiar o una hora per fer deures, doncs aquella hora l'exprimeixo al màxim, intento aprofitar també les hores de classe al màxim i anar fent de tot. I clar, sempre hem de tenir alguna via d'escapament de l'estudi, perquè sí que batxillerat, almenys segon, ja us dic que és una mica estressant, perquè tens exàmens gairebé, cada setmana tens exàmens, però t'hi acostumes. Ara sembla molt així, però t'hi acostumes. Així que res, que espero que us vagi bé, que trieu bé, que us ho penseu bé, que no passa res si encara no sabeu què voleu fer. Jo ho vaig decidir fa un mes, o sigui que no us preocupeu i espero que us hagi ajudat
Si teniu algun dubte més o així, podeu contactar, suposo, amb les persones que organitzen aquesta sessió i ja m'ho faran arribar, espero. Doncs gràcies i espero que us hagi ajudat.